La nostra sorpresa ha estat que hi ha hagut una oferta diferent, força més agosarada, i que al final hem valorat, en aquests casos toca això, valorar pros i contres, i hem valorat que era suficient, era un acord prou bo per signar. En resum, en aquest acord hem aconseguit el tema dels, que ens retornin les pagues en 4 anys, però amb una clàusula que intentarem arbitrar, evidentment, amb la possibilitat de que quedi reduït a 3 anys. L'acord contempla que, encara que no hi hagi pressupostos aprovats, es comprometen a fer els pagaments i ja s'han de buscar unes altres vies per aquestes coses. Creiem que això és important. També és important una clàusula de garantia que hem introduït, que el que diu és que en els pressupostos dels propers anys les partides que suposin retorn de les pagues tenen consideració de prioritàries d'entre les partides que afecten el tema de la regla de despesa. Sabeu que el tema de la regla de despesa és un dels arguments que ens dona la Generalitat, ens donava el govern de la Generalitat per dir que no podien pagar-nos. El fet de que l'acord marqui que serà tema prioritari ens dona un cert camp de millors possibilitats. L'acord suposa, a més, evidentment, no desconvocar la vaga, però no vol dir oblidar-nos de totes les nostres reivindicacions. Per tant, nosaltres seguirem amb el binomi que fem servir els sindicats de classe habitualment, mobilització, negociació per aconseguir els nostres objectius de la millora de les nostres condicions de treball. Crec que aquesta vegada, una vegada més, s'ha demostrat que és efectiu el binomi. Quan hem hagut d'anar a fer crits els hem anat a fer, quan hem hagut d'haver protestat ho hem fet, i quan ens hem hagut de seure ens hem assegut, quan hem hagut d'aixecar-nos ens hem aixecat, i finalment hem aconseguit, entremig de tot això, arribar a un acord. Donada la situació, la inestabilitat tan gran que hi ha, ens era important arribar a un acord, a un compromís, que ens deixava les portes obertes, com us deia, per millorar fins i tot la temporalitat, que no pas seguir esperant, i que no sabem si d'aquí 4 dies hi haurà govern, no sabem què passarà, i tal com està la situació, ens ha semblat que era més important. I en conclusió, no vull que soni excusa, ho valorem com no el millor acord del món, mai existeix per nosaltres el millor acord del món, el millor sempre és aquell que podries afegir més coses, però donades les circumstàncies, l'acord possible, l'acord necessari i l'acord que ens permet tirar endavant.